Ens trobem a Cadaqués, un dels pocs pobles on encara es parla salat, a 40 quilòmetres de la frontera amb França, o millor dit, de la Catalunya Nord. També el poble on va viure gran part de la seva vida el pintor Salvador Dalí. Un poble preciós en un enclavament únic, tant geogràficament com lingüísticament parlant, i amb Noé, el protagonista d'avui. Sí, hola. Com estem? Bé, home, superbé. Soc en Noé. Tinc 67 anys. Soc del 58. 2 anys després de la gran gelada del 56, que van morir totes les oliveres. Vale? I sóc un cadaquesenc a morir. A morir. I m'estimi aquest poble, bueno, amb l'ànima, m'alimenta l'ànima aquest poble. He de dir que a Noé l'hem trobat fent equip d'investigació. O sigui, hem arribat ací, hem entrat al casino, hem preguntat i ens ensenyarà directament allà. Han dit el personatge, el pirata del poble. Home, la veritat és que m'ho he sorprès. Però això d'espirata ja fa molt d'anys que m'ho diuen. I això sí. Perquè és com el malnom que tens al poble? No, mira, perquè sí que vols que t'expliqui. Clar, sí, quan érem joves, pues, tothom tenia un mot i la veritat és que érem una mica cafres. Sí, home, què vols que et digui? Clar, no hi havia internet, no hi havia totes aquestes coses que hi ha avui en dia, i ens passàvem els dies fora de casa. El poble era molt més petit, molt més segur, vull dir, o ens passàvem el dia a la platja, o anàvem rieres amunt a agafar granotes, i després, ja més endavant, anàvem a pescar, fèiem pesca submarina, agafàvem ostres, agafàvem musclos, i aquí va començar a sortir-lo del pirata. Sí. És que, clar, jo crec que tu tenies cara de ser... Sí, però amb carinyo, eh? Sí, amb carinyo, no? És amb carinyo. A mi al poble em coneixen com la cabra fotuda. Sí, home, sí. Ja ves tu. Escolta, Noé, com és que si parleu salat? I, en cas de fer-ho, encara es manté? És a dir, escoltes que la gent del carrer, els xiquets, els nois, parlin amb el salat? Cada vegada menys. Sí, això em sap greu, cada vegada menys. Però, bueno, sí que hi ha gent que a les famílies, són famílies no gaires, que vull dir que parlen salat, els pares, els fills, els nets, però cada vegada menys. No? Sí. Al País Valencià hi ha només un poble, que és Salem, que és al costat del meu poble, la Vila Joiosa. El poble es diu Tàrbena. I viuen un poc com així, no? Arraconats, per això mantenen aquest salat. Tota aquesta gent que veus aquí, que són cadaquesenques i cadaquesencs... Els coneixes, no? Sí, són fills o nets de col·legues meus. Esclar, s'està perdent bastanta informació, no?, del que és la costa, les cales... Els pobles pesquers. Els noms inclús d'una roca. Hi ha una roca quan vas que passes a Faro de Calanans, passes els Crostonets, Ocelleta, i arribes a aquells barrancs d'allà, i hi ha una roca, una pedra, allà al mig, i es diu Mallorca. Però si jo conec 80 noms, doncs els antics en sabien 200. I els joves en coneixen 30. No, ni 5. Ni 5. Això passa a tot arreu, és increïble. La gent jove no estem rebent aquesta informació tan preciada que sabeu vosaltres, que sabien els més grans que ja no estan, i la informació d'alguna manera no passa, no està passant. I això no entenem per què. Això, doncs a mi, ja t'ho repeteixi, vull dir, a mi això me sap greu. Me sap greu perquè, vull dir, un poble tan fantàstic, de cales, i a més també, vull dir, et podria fer un dibuix de lo que és sota l'aigua, del Cap d'Esgat fins a Galladera, per dir-te alguna cosa. Perquè, vull dir... De memòria, tu saps. Hombre... Noé. Digue'm. Vas arribar a conèixer a Dalí? Sí, jo havia estat a casa seu. El primer cop que vaig anar a casa d'en Dalí era petit, amb la meva mare, no sé, devia tenir 7 o 8 anys. I entri, i de sobte faig així i... Me cago, hi havia un osso dissecat allà així, amb uns collars i... És que era estrafalari. No, em vaig fotre un susto, nen. Hòstia. Sí, no? Sí. I en Dalí, vull dir, no sé, hi ha gent que ha parlat molt malament d'ell, però a mi això em sap greu.
Perquè en Dalí jo crec que era un home intel·ligentíssim. Era un gran matemàtic, era un filòsof, vale? I molta gent l'ha criticat per haver-li donat la mà a en Franco. Què volies que fes en aquella època? Què volies que fes? A veure, si era un pintor surrealista mundialment conegut, que ha venut obres per tot arreu, obres que a més tenen un significat molt profund, els rellotges tous. Qui ha inventat el temps? Els humans hem inventat el temps i el fem anar com volem. Era una persona peculiar i tu vas estar dins de sa casa, tu el coneixies personalment. Bueno, sí, però jo era petit. Però ta mare sí, no? Sí, la meva mare sí. La meva mare a vegades ell el trucava o enviava algú perquè anés a cuinar-li alguna cosa. Ah, sí? Sí, a vegades li deia, ui, hauries de venir i cuinar-me un ànec amb peres o amb prunes. Collons, no? Era refinaet, no? Un ànec amb peres, no qualsevol cosa. A veure, en Dalí per mi tenia un sentit de l'humor molt cafre. A què t'has dedicat durant tota la teva vida? Això no ho hem parlat. Sí. Mira, al començament vas començar a treballar en bars, discoteques a finals dels 70, que, cuidado, hi havia una marxa, nen. Sí, no? Hi havia marxa, sí. Ja. Tu has sigut marxós, també, no? Però què dius ara? Com el resto, com els altres. Com tots. Sí. I després ja me'n vaig cansar d'aquest cuento. I un col·lega meu va dir, hosti, m'hauries d'ajudar a pintar una casa, una fatxada i tot. Vaig dir, va. I vaig començar a fer de pintor. I he fet de pintor, doncs mira, pràcticament 40 anys. Ostres, t'has fet pintor, mira, com Salvador Dalí, un travessant. Bueno, però de façanes. De brotxa gorda, eh? Bueno, bé, cada un. Però bueno, però també te diré una cosa. Cau és cau. Me vaig especialitzar en cases antigues i pintar amb silicats i pigments. Ah, mira. Sí, i els pigments naturals els anava a comprar a la Bisbal, que allà hi havia una drogueria, la drogueria Ferreny, que quan ja me veia entrar ja feia així. Ai, mare, ja ve, el senyor Noé. Ja ves, pirata de cada dia. Ja ve, pirata. Sí. I llavors li deia, mira tu, que vull fer aquest color, però vull pintar-ho amb silicats, i què m'aconselles? Doncs mira, agafa una mica de mangra, una mica d'ocre, i ja trobaràs el color, saps? O sigui que també li has posat molta estima a la teva feina. I tant, i tant. És a dir, que al final no s'ha de menysprear perquè tu en lo teu eres... No, ho has fet el millor que has pogut i que s'ha sabut. Ja t'he dit que a mi me venia a trobar per anar a pintar a cases antigues, jo què sé, per allà al Baix Empordà, a Monells, o aquí a Pau, després de Palau a Pau, cases antigues que havien reformat i pintar-les totes amb carinyo, com havien sigut antigament. Exactament. Com a mantindre aquesta essència de lo tradicional. Clar, perquè abans pintaven en calç. Mira, aquí els colors més normals sempre han sigut el blanc, el blau cadaquer... I el verd, pel que veig. Bueno, el verd fos també. I aquest vermell que en dèiem sang de toro. Sang de toro. En dèiem sang de toro. Ostres, és que és preciós, és que m'encanta. Hi havia aquests tres colors, però en general, tot el que eren parets eren encalades. Ja veus. Amb aquest testimoni jo crec que podem tancar l'entrevista, crec que ha sigut molt interessant. L'Interpol vindrà per tu, que era una de les teves ports, crec que hauràs de començar a fugir. No, em retocaré el careto. Aniré a veure un cirurgià plàstic. Però bueno, igualment que tu, ara quan plegueu, m'apagues el que hem dit, eh? Ah, també, de veres. No, molt bé, exacte. Doncs això, ja només queda dir que la gent, per favor, que entra a veure el vídeo, que subscriga al canal, que li donen like i que comenten. Vinga, gràcies a tothom.